L'altre punt important també en el ple que es va aprovar va ser l'aprovació ja definitiva de la constitució del Consell de Salut Pública, el Consell Municipal de Salut Pública. Sí, o sigui, aquest reglament ha estat sotmès a modificació. L'objectiu de la modificació per part de la Regidoria de Salut Pública era incorporar al Consell Municipal de Salut la veu dels serveis assistencials de la vila, l'hospital, el Ricard Fortuny i els centres d'atenció primària. Ara bé, d'entrada es van deixar fora els comitès d'empresa d'aquests centres, la representació legal dels treballadors d'aquests centres. Per Vilafranca en Comú, aquesta exclusió no la vàrem acceptar perquè pensem que si volem treballar sobre la situació real dels centres assistencials, conèixer la situació real i a partir d'aquí treballar-la i anar avançant, la veu de les direccions, evidentment, és important, però també la veu dels treballadors i treballadores és important perquè també aporten una part de la fotografia. Hi ha coses en aquests centres que no acaben d'anar prou bé i els treballadors i les treballadores les pateixen, aquestes coses, i per tant ho consideràvem imprescindible. Va ser una de les al·legacions de Vilafranca en Comú, va ser acceptada de paraula, després va ser desestimada. Vilafranca en Comú va lluitar i ens vam fer intercanvis de trucades i correus amb la regidoria fins que al final, in extremis, es va acceptar la inclusió dels comitès d'empresa i la veritat és que ho celebrem. Hi va haver un debat intens respecte al tema d'una moció que presentava la CUP, respecte a l'activitat assistencial amb la gent gran i les seves treballadores. O es va abstenir, perdó. Es va abstenir, però va sobtar una mica perquè justament és un tema en el que Vilafranca en Comú hi treballa molt sovint, no? Sí, precisament per això. La moció precisament portava per títol la dignificació de les persones grans i de les treballadores. I en l'apartat de les persones grans demanava que s'ampliessin les places, s'ampliessin el nombre de llits de la residència pública que tenim, el Ricard Fortuny, no? Jo crec que demanar la dignificació de l'atenció a les persones grans i lligar-ho a una ampliació de llits d'un centre que ja està massificat en aquests moments, per mi és una incoherència i a més va en contra del model que des del 2015 estem explicant i defensant des de Vilafranca en Comú. És cert que hi ha un problema amb les llistes d'espera, però nosaltres hem vingut explicant des del 2015 que cal diversificar els nivells d'atenció a les persones grans, potenciar que puguin estar a casa tant com es pugui, si convé amb el suport del servei d'atenció domiciliària, però després hi ha diversos equipaments, pisos per persones grans arquitectònicament adaptats, pisos amb una certa assistència, o sigui, els nivells d'assistència poden ser més o menys, fins a arribar a un grau tal de dependència que una persona hagi d'anar al Ricard Fortuny. Hi ha d'haver centres com el Ricard Fortuny, però avui en dia totes les veus de totes les taules que puguis escoltar diuen el mateix, i la pandèmia va venir a ratificar aquesta qüestió també. Hem de deixar de fomentar aquest tipus de grans institucions, hem d'anar cap a institucions més petites i nuclis més petits. Nosaltres tenim una proposta molt interessant per l'edifici de l'Hospital Vell, un nucli residencial amb pocs usuaris. Jo em vaig abstenir amb aquesta moció, però estàvem d'acord amb l'esperit de la moció, però concretament en el punt d'ampliar el nombre de llits, no, i precisament penso que és una incoherència dintre de la mateixa moció, demanar la dignificació i demanar que es massifiqui encara més un centre que ja ho està.